Al Panxo li deia el Pinxo, vols que et punxa amb un punxó? I el Pinxo li deia al Panxo, punxa però la panxa no. Serra, si serren 6 xifres. Un cargol ven un cargolar, qui serà quien el desencargolarà? Jo seré quien el desencargolaré, perquè desencargolar-se. Paula, para el pare allà va dir que el pare canvi no em va bé. En Pere Peret Pinto, premiat per Portugal, tinta pots i potinguetes per posar-hi pebre picant. Duc pa sec, al sac mà sec, com soc i del suc qual suc. Una boteta tota rodoneta, té vi té, té tap té, té tapitapó, tapitapó té. Al calaix del sastre hi ha coixins, els coixins de la reina, els calaixos del sultà. Quins coixins, quins calaixos, a quina calaixera van?